Així era la meva vida en el meu petit gran món. Això és el cor de la selva. Aquí es conserva la nostra història més antiga. Aquí habita l'ànima de tot el que existeix. Però un mal dia, l'oblit, ple d'ambició, va voler expandir el seu regne. Veniu amb mi! L'oblit us està